Soc Rosalia Segarra Pont, coneguda pels amics i veïns com la Rosalia de les bicicletes. Vaig néixer a Tàrrega l'any 1917 i el meu cor sempre va bategar al ritme de l'històric establiment de ciclomotors i bicicletes que vaig gestionar fins a la meva retirada, als 84 anys. L'establiment no era només un lloc de reparació, era un lloc emblemàtic de la població. Recordo les llargues jornades assolellades amb la gallera sempre al meu costat controlada, on portava les meves joies i objectes de valor. Vaig ser una dona lluitadora, que tenia clar el que volia. Les bicicletes que passaven per les meves mans eren més que simples peces de ferro. Eren llaços que m'unien amb la resta de la població. La meva passió per les bicicletes va anar més enllà de la simple venda d'aquestes. Trobar-me immensa en la mecànica de les bicicletes era com connectar-me amb un món ple de detalls fascinants. M'encantava la sensació de les peces entre les meves mans, la delicadesa de fer que cada part encaixés perfectament. Tot i això, aquesta afició mai va ser una exhibició pública, ja que la discreció aleshores semblava imposada per la societat. I encara recordo els matins i els vespres, quan els treballadors de Cal Trepat anaven i veien amb les seves bicicletes pel carrer una tradició que repetia dia rere dia, que m'omplia d'orgull i d'il·lusió. Era un espectacle veure a l'inici i al final de cada jornada totes les bicicletes anant de banda i banda de carretera. Més endavant vaig anar venent ciclomotors als treballadors i encara recordo fer-los de professora al camp de futbol perquè aprenguessin a fer-los servir. I tenia totes les dones dels treballadors revolucionades. Totes preguntaven: «Qui és aquesta tal Rosalia? Quina gràcia!» L'any 2003 vaig ser reconeguda amb la medalla al treball Francesc Macià, distinció atorgada per la Generalitat de Catalunya, que encara porto amb molt d'honor. Va ser un testimoni dels anys dedicats, de les bicicletes reparades i dels moments compartits amb la gent. L'any 2008, des de l'associació Guixanet, van engegar un projecte adreçat a la creació de 4 nans inspirats en personatges populars targarins. Com us podeu imaginar, jo vaig ser una de les escollides per representar. No sabeu la il·lusió que em va fer saber que la meva presència romandrà per sempre més viva a les festes, inspirant els més petits. La meva història és un teixit entre les bicicletes que vaig reparar i les alegries que es generaven entre la gent. Al llarg dels anys, la meva petita botiga va esdevenir part de la trama viva de Cal Trepat i de la població, i la meva memòria perdura en les rodes que van girar i els somriures que van il·luminar el meu petit racó.